Quina canya el ninot aquest, eh? Es pot saber què hi fa un dibuixant de renom com jo viatjant amb el populatxo? Mira, has vist com mola aquest ninot? Totsuka, es pot saber què fa un artista com jo volant amb el populatxo? No, i ara ja hem dormit prou a l'avió. Podríem aprofitar per sortir una mica per Barcelona, no? Carmen, tu ens deus poder recomanar algun lloc? Doncs no, total, hem dormit a l'avió. Podríem sortir a veure la nit de Barcelona. Carme, se t'acudeix on podríem anar? Domines la llengua, eh? Què vols dir? Ho diu perquè parla japonès. No et pensis, a vegades em costa una mica. Quina conversa més avorrida, gentussa. Fa molt que parles japonès? Fa molt que què? Que si fa molt temps, vol dir. Que difícil que és parlar idiomes. Oh, aquesta conversa no va enlloc. Perdo el temps. Escolta, i a tu com t'agraden els homes, si es pot saber? Doncs mira, m'agrada sobretot que siguin ben plantats. Oh, ben malvats! Em fas mal! Burro, ben plantats, ha dit, plantats! Malcriat. Sí, senyor, m'agraden amb una bona. A veure, digues, Carme, com és el teu home ideal? Doncs a mi m'agraden els homes compassius. Oh, agressius! Compassius, ha dit compassius! Vergonyós. I també m'agrada que la tinguin ben grossa. No! Au, vinga, som-hi tots! A ballar flamenc, vinga! Olé, olé! Mira, és flamenc, que divertit! Olé! Jo també! Olé! Va, ballem tots junts. El torn del flamenc. Així, olé, olé! Mira, és flamenc de veritat! Olé! Doncs jo també! Olé! Visca, visca, visca! Ara podeu veure l'estàtua de Cristòfol Colom, construïda amb motiu del centenari de l'inici de les relacions comercials entre Catalunya i Amèrica. Que bé, que bé, que bé! Aquesta és l'estàtua de Cristòfor Colom, construïda amb motiu del centenari de les relacions comercials entre Catalunya i Amèrica. Vés a saber què ens ha dit. Deu ser una mena de salutació. Hola, maco! Maco, maco! Mico, moco, meco! Què dius? Encara et fa mal el cop o què? Sí, paella, paella! Què diu aquest nano? No ho sé, deu ser una salutació. Bona tarda, maco! Tarda, tarda! Tarda molt! Però què dius? Que ja no et fa mal la cara, és això? No, paella, paella! No puc parar. Vols dir que és molt bo? Molt bo, molt bo. D'on deu haver sortit aquest bailet, per cert? Per sucar i pa. Vols dir que és bona? Bona, molt bona. Que divertit! D'on deu haver sortit aquest nen?